Hola, faig este vídeo per a la gent, pot ser com tu, que prepareu la prova de valencià. El que vull compartir és un kit que tot candidata hauria de portar per a acabar amb èxit aquest projecte. La primera cosa que vull compartir, que vull dir-te, és que has de ficar al sac, abans d'un bon llibre, abans d'un bon material extra, la primera cosa que has de ficar, en la meva opinió, és un bon estat d'ànim. El valencià és un idioma que per circumstàncies deixa molt poca gent indiferent i bé, en la meva opinió personal, qualsevol opinió i qualsevol discussió, conversa és benvinguda, però un consell que et done és que tota discussió, tota opinió que tingues, que l'expresses abans de començar el projecte. Una vegada hagis decidit que comences a estudiar i que vas per la teua meta, la meva opinió personal és que qualsevol tipus de reflexió que vagi més enllà de la llengua hauria d'estar fora i que no tornes a queixar-te o a ficar excuses o qualsevol altra història que interferisca en el teu estudi fins que no aproves. No fins que suspengues, desitge que no passi això, però si suspengueres, de la mateixa manera, torna a aixecar-te i continua. És a dir, qualsevol valoració extralingüística hauria d'estar fora en tot el tram, en tot el temps que dure el teu projecte des de que comences a estudiar fins que aproves. Bé, una vegada tinguem aquest estat d'ànim, aquesta actitud no positiva, però almenys neutra, jo sí t'aconselle que aprengues també a valorar una miqueta el que és la llengua, doncs ja tens un bon ingredient fonamental. Et sorprendràs quants avanços pots fer amb una actitud positiva o amb una actitud almenys harmònica o acorde amb el que vols. Fiquem ara el tema de la teoria. Ara ficarem la teoria i seguidament la pràctica. La teoria. Tradicionalment hem aprovat les proves de valencià amb un material que també era molt conegut i molt tradicional, que era un PDF de gramàtica que circula per ahí, que és molt conegut, que és el quadern de gramàtica. I està bé. Jo el que t'aconselle també és que agafes un llibre de qualsevol editorial, qualsevol és bona. Mentre a mi no em paguen d'una editorial per fer publicitat, qualsevol és bona. Jo tinc preferències, però bàsicament les meves preferències o la teva decisió són absolutament independents. El que jo sí t'aconselle és que tingues un llibre, un mètode que siga didàctic i que també siga motivant, que siga motivador, que t'abellisca, que agafes de bon grau el llibre per a fer una lectura. El fet de tindre un llibre en paper i el fet de tindre un llibre que siga original, jo et demane o t'aconselle que no siga fotocopiat ni pirata, el fet de tindre un llibre original multiplica per 4 les possibilitats d'aprovar. Aleshores, a nivell lingüístic, a nivell teoria, un llibre, un mètode, no et dona una diferència molt gran, però a nivell motivacional, a nivell organització, sí. A més, té exercicis i això et pot vindre superbé. Bé, quan al tema del material, doncs amb això és suficient. El tema de la pràctica. Tenim la teoria i ara passem a la pràctica.
De fet, tenint la teoria i tenint la pràctica, ho tens tot. La pràctica. No hi ha millor material, no hi ha millor cosa que ficar a la motxilla que un company o una companya de trajecte. Qualsevol persona que conegues o qualsevol persona que pugues conèixer en un curs, per exemple, de valencià. Qui té un amic, com es diu, té un tresor. Aleshores, la millor cosa que pots tindre per a superar una prova és un company de viatge. Per què? Perquè la llengua no s'aprèn quan s'estudia. Quan s'estudia l'única cosa que faràs és comprendre-la. La llengua s'aprèn quan s'usa, quan s'expressa. Per això l'expressió oral i l'expressió escrita són les destreses una miqueta més temudes del valencià, perquè és ahí on de veres una persona aprèn. Aleshores, no li dones les esquenes, no et fiques d'esquenes al tema de la pràctica, perquè en realitat quan aprens és quan practiques. Pots estudiar moltíssim, pots dedicar-li hores i hores a l'estudi del valencià, però no servirà per a molt. No hi ha res que incremente el teu nivell de valencià o de qualsevol idioma com practicar. Doncs, i té igual si la persona és un professor, té igual si la persona sap molt valencià, té igual si és una persona o és un animal o és una planta, perquè el que volem és que el teu cervell vagi construint, vagi muntant estructures. Moltes de les errades que fas quan parles en valencià s'autocorregeixen només pel fet de practicar. Tu sols o tu sola, agafant consciència del que fas, o amb una persona davant, encara que siga un estudiant, que siga conscient o que pare atenció al que dius, ja és més que suficient. Un professor està bé, una professora està bé, però ara direm per què. Bé, si tens la teoria i tens la pràctica, veiem un professor o un curs o una acadèmia com et pot ajudar. El professor modern hauria de ser aquella persona que faci de transmissió entre la teoria i la pràctica. És a dir, jo no pagaria, per exemple, per una persona que vinguera i m'explicarà de zero, sense demanar-li res, vinga, anem als pronoms febles, per exemple. Per què? Perquè avui en dia, amb la quantitat de recursos que hi ha en internet, per exemple, els vídeos de la UPB, de la Universitat Politècnica de València, doncs està tot a l'abast. Aleshores, no pagues perquè et conten una cosa que ja està en un llibre, és el meu consell, d'acord? No diguem, podríem pensar, si el cas contrari, no? Si diguem, no trobo enlloc, no sé on trobar l'explicació dels pronoms febles, és el secret universal més gran del món, no sé, pot ser baix d'una piràmide, estiga ahí un paperet explicant els pronoms febles. No és el cas, no és el cas. La quantitat de recursos que tens, doncs farà que puguis ser autosuficient. Ara bé, un curs, un professor, per a què pot estar bé? Doncs per a desbloquejar certs hàbits, bàsicament per estudiar una barbaritat i no sé com ficar això en pràctica. El professor ha de ser una persona que vagi més enllà del tema lingüístic. De fet, la majoria de les causes de no tindre èxit en una prova d'idiomes no són lingüístiques, són extralingüístiques. Organització, planificació. I parlant de planificació i d'organització, això serà l'últim punt del qual vull parlar-te. Organització. Probablement hagis escoltat models per a preparar un projecte. Jo tinc al cap el típic SMART, no? És a dir, un projecte per a que tinga èxit has d'assegurar-te que complix uns certs factors. El principal problema que tenim o que tenen els candidats quan fan una prova és moltes vegades una planificació molt pobra. Per exemple, el típic candidat que vol anar des de nivell 0 a un mitjà de cop, sense passar abans per un B1, sense passar abans per un B2 o per un A2. Això pot ser
Mira, hi ha una frase bàsicament que resumeix aquesta actitud o aquesta manca de planificació. Encara que et demanen el certificat de valencià per poder treballar o com a requisit per opositar, el nivell de valencià o la prova de valencià no és el carnet de manipulador d'aliments. És a dir, no és una cosa que pots treure't en un cap de setmana. És un nivell de llengua i per més que ens rebel·lem contra això, el fet és que és una llengua i el C1 o l'antic mitjà, encara que el nom no siga molt adient, mitjà, no és un intermedi, és un C1, aleshores cal estudiar molt. Errades freqüents, voler passar de 0 a un C1 directament, perquè siga semblant al castellà o perquè siguem valencianoparlants i pensem que per el fet de ser valencianoparlants doncs ho tenim fet i és mentira, evidentment, és fals. Una altra cosa que també ens autodestruís és uns plaços, uns terminis molt curts, voler agafar en 4 mesos i en 4 mesos voler solucionar les coses. Una altra és fer-te amb el material, però imagina't que tens 10 temes i aplegar fins al tema 4. És avortar el teu procés abans que finalitzi, que és jo com a professor és el que veig normalment. És gent que comença molt motivada, que es fa amb el material, però que avorta el procés abans perquè no ha agafat un termini adient. Bàsicament és això el que sol passar en les proves de valencià. És una falta de preparació, que si ho extrapolem o si ho portem a altres coses o altres aspectes o altres activitats de la nostra vida també sol passar. Estudiar una llengua té molt a veure amb els típics projectes a mig o a llarg termini, com ficar-se a dieta o anar al gimnàs o deixar de qualsevol hàbit dolent. Però clar, evidentment, jo crec que escoltant-me estaràs en sintonia amb el que dic, però després sí que és cert que una altra cosa diferent és fer-ho. Jo el que et convide és que si vols preparar la prova, que tingues molt en compte el que et dic i que t'ho cregues i que ho fiques en pràctica ja. Perquè sí es pot aprovar el valencià pràcticament sense patir. Però el que sol passar és que no fem un procés d'autocrítica. És cert que les proves poden ser complicades, és cert que els models de prova han canviat, també pot ser cert i respecte qualsevol opinió sobre les diferents institucions, IACOBA, Junta i Escola d'Idiomes, però el que no podem fer és criticar o ficar una excusa quan no hem tingut un procés de preparació adequat. Aleshores, crítica? Sí. Excusa? Sí. Qualsevol història que ens hagi passat i vulguem justificar-ho? Sí. Però abans estudia i planifica un projecte com ha de ser. I aquestes són les meves recomanacions. De fet, no és un gran secret el que estic dient. Per què? Perquè el gran secret és l'actitud i la constància que has de ficar per a portar-ho això a terme. Bé, espero que qualsevol... Espero que t'ajude, que et motive aquest vídeo. Si deixaré oberts els comentaris, no soc fer-ho, però en aquest sí que ho faré. Doncs qualsevol comentari constructiu o qualsevol dubte que tingues sí que el contestaré aquí. I molt d'ànim amb el teu projecte de valencià. Salutacions!